treballar per aconseguir un canvi d'hàbits en relació a l'alimentació i l'activitat física. Aquest és l'objectiu del nou programa Infants Actius, que impulsen els departaments d'Esports i Salut Pública a través del Servei d'Infermeria Pediàtrica. Es tracta d'un curs adreçat a nens i nenes de 10 a 12 anys amb excés de pes, on arriben derivats per infermeria pediàtrica. En el curs, que té una durada de 5 mesos, es realitzen activitats físiques i esportives els dimarts i aquàtiques els dijous, sempre dirigides per un monitor al complex esportiu municipal Sagnier. I paral·lelament, uns tallers on nutricionistes, infermeres i psicòlogues donen les eines per fer un canvi en els seus hàbits. Per fer, sobretot és el canvi d'ells, però que s'ho passin bé, divertit, vull dir que no sigui el típic totxo de que els comencen a explicar quins aliments són més bons, més dolents, la piràmide, sinó que aprenguin una miqueta a saber què és el que han de menjar, com, quan, repartir, però a través del joc, tindran uns quadernets on podran treballar aquests temes, també es portaran uns deures a casa, i llavors per reforçar tot això també es treballarà amb les famílies, sobretot, és el tema de canvi d'hàbits i que amb ajuda de l'activitat física i amb el tema del canvi d'hàbits puguin aconseguir una pèrdua de pes, que de fet és una miqueta també el per què hem començat a fer aquesta experiència de programa. Nosaltres realitzarem la part d'activitat física dimarts i dijous, 2 dies a la setmana, i faran, mitjançant les activitats el més lúdiques possible, la idea és passar-s'ho bé però movent-se. Llavors, primer conèixer el grup, fer activitats en grup, un dia ho farem a activitats esportives i un altre dia farem activitat aquàtica, 2 medis diferents que es complementen perfectament i que paral·lelament a tota la feina que es farà després de tallers d'hàbits saludables aquí també, a la sala de conferències, la idea és que sigui un problema molt global. Millorar-los l'estat nerviós, l'ansietat i l'autoestima. En definitiva, tots aquells processos psicològics que provoquen un trastorn alimentari. Aquest també és un aspecte que es tracta als tallers tant per als infants com per als pares que també hi participen. El programa Infants Actius es tracta d'una activitat pionera que acabarà el proper mes de maig i que des de l'Ajuntament està previst donar-li continuïtat al projecte.